Sí, bona nit a tothom. Primer de tot, volem agrair la bona entesa amb el grup del PSC a l'hora de considerar totes les esmenes proposades per part del govern. I com bé acaba de dir Antoni, la implantació d'un segon parc de street workout ja formava part dins dels projectes de futur de l'àrea d'esports. Per tant, s'ha d'agrair la feina feta per part del personal que treballa en aquesta àrea i del seu exregidor. Des de fa uns mesos es va considerar important instal·lar un segon parc a la platja per donar una altra opció als seus usuaris i a la vegada fer que aquesta disciplina sigui més visible, ja que el primer parc es troba a la zona esportiva justament davant de l'skatepark. I també hem de tenir en compte que va ser una voluntat expressada per part d'un grup de joves de Roses als darrers pressupostos participatius i que atrau sobretot a un gran col·lectiu de dones. Bé, dit això, l'equip de govern votarà a favor d'aquesta moció per donar continuïtat al projecte que ja tenim en marxa i perquè considerem que l'esport no és tan sols base de salut, sinó també una gran eina de cohesió i integració social. Gràcies.